Honorable consellera, l'excel·lentíssima degana, il·lustríssim president de l'Audiència Provincial, benvolguts, benvolgudes, hola a tots i a totes. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i a la inauguració del curs 2019. Molt breument, i abans de donar pas al conferenciant, m'agradaria, en aquest acte d'inauguració, fer una petita menció del paper del CECFE que ha tingut el darrer temps i també explicar-vos les línies d'evolució i transformació de cara a l'any vinent. Tots som conscients que l'etapa precedent del centre, finals del 2017, primer semestre del 2018, va ser una etapa anòmala. El centre no tenia director i l'autonomia estava suspesa amb aplicació de l'article 155, la qual cosa va repercutir en el funcionament del centre, en què es van parar tots els projectes estratègics i la recerca també es va sentir realment afectada. Tot i això, és just reconèixer que gràcies a l'esforç de tot el personal del CECFE, els formadors i els docents, molts dels quals esteu aquí, i també gràcies a l'ajuda i al suport i la comprensió de l'equip directiu del departament, el dia a dia del CECFE va continuar desenvolupant les seves activitats i vam poder realitzar quasi totes les activitats programades de formació. En el 2018 vàrem realitzar 1.260 activitats formatives i de les que en van prendre part 21.858 alumnes i vàrem fer 6 recerques. En el 2019 ens hem proposat potenciar la formació, la recerca, la innovació i les reflexions en l'àmbit de la justícia. Volem contribuir a donar un millor servei a la ciutadania, a partir del reforçament de les persones que treballen en l'Administració de Justícia, en l'execució penal i en el Departament de Justícia. En aquest sentit, aquest mes de febrer, hem presentat els programes de formació, molt renovats, dels diferents àmbits del departamental. Només ens resta presentar els que estem conveniats, els que tenim conveniats. I també tenim un ambiciós pla de recerca. I per donar un bon servei, impulsem la transformació del CECFE, mitjançant el projecte CECFE 2022 i renovant les nostres eines de treball. Repensar el CECFE és un projecte que es va iniciar el 2017, però que malauradament es va aturar i que ara reprenem. El centre vol continuar potenciant el seu paper com a centre de recerca i formació de referència, capaç de crear l'ecosistema que permeti aflorar el potencial de les persones a qui ens dirigim, i també a desenvolupar les seves activitats per tal de respondre de manera eficient i excel·lent als canvis que la societat en general i l'Administració de Justícia i l'execució penal en particular hauran d'afrontar. A més, estem actualitzant i modernitzant les nostres eines de treball. Innovem en metodologia formativa i també en breu implantarem un nou sistema de gestió de la informació, l'Aprenges, que s'integrarà a curt termini amb l'entorn Moodle i l'Extranet. Aquest any, donant compliment al Pla de Govern d'Impuls de la Llei d'Igualtat i la Llei d'Erradicació de la Violència Masclista, i un cop es creï, posarem en marxa l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista, que coordinarà el Pla d'Actuacions en matèries de formació i recerca en aquesta matèria i en els àmbits de l'Administració de Justícia i en l'execució penal. Aquest observatori el formaran tots els experts, tant del departament com experts de part de l'Administració de Justícia. Però pretenem que el CECFE, a més del centre de formació i recerca, sigui un lloc de trobada i de reflexió. Volem contribuir a ser un espai on els diferents professionals que treballen en els àmbits de justícia puguin intercanviar experiències i opinions, tant a nivell professional com interprofessional. Pretenem crear espais de reflexió on conflueixin tots els col·lectius a qui donem formació i que serveixi per la millora de les seves funcions i serveis que presten en cada àmbit, i amb aquesta interacció i coneixement puguin enriquir tant la seva activitat professional com personal. I per això, a banda de continuar impulsant les comunitats de pràctiques jurídiques, els fòrums de les jurisdiccions, fent jornades, espais d'actualitat, grups de treball, també proposem altres activitats
que són per parlar i pensar, activitats que ens plantejarem temes de filosofia, d'antropologia, de neurociència i que ens ajudaran a tenir noves perspectives i també a interconnectar-nos i enriquir-nos com a persones. En aquest sentit, el programa Noves Mirades, Noves Missions ho és, com també ho és aquesta lliçó magistral d'inauguració del curs que anirà a càrrec del doctor David Bueno. Al llarg de la seva intervenció, ens parlarà de la recerca més recent en neurociència, la qual ressalta l'important paper que té el cervell i l'aprenentatge i quines implicacions té en la nostra vida. Ja per acabar, només ens resta agrair la vostra presència i en nom de tot l'equip del CECFE dir-vos que confiem en que el curs que comenci sigui del vostre profit i tingueu una bona estada amb totes les activitats que pugueu realitzar al llarg del curs i que us animeu a que participeu, a part dels programes propis de formació de la vostra àrea en totes aquelles activitats transversals que anunciem. Hem posat a fora uns cartells perquè veieu les que estan anunciades a les que farem en el mes de gener i de febrer. I res més. De part meu i de part de l'equip del CECFE, ens posem a la vostra disposició per tot allò que pugui ser a millorar la vostra formació i, per tant, confiem en que us ajudem a millorar les vostres organitzacions i el servei que prestem a la societat. Moltes gràcies. Ara cedeixo la paraula al doctor David Bueno, que ens donarà la conferència sobre cervell i aprenentatge, com influeix l'entorn i quines conseqüències té. Bé, hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, consellera, i a tots els que esteu aquí, els que m'heu convidat, els que heu vingut per escoltar aquesta presentació. Jo us vinc a parlar, vaig directament al gra perquè tenim poca estona, jo us vinc a parlar sobre quatre aspectes de com aprèn el cervell, bàsicament per obrir vies de reflexió. Jo penso que des de la neurociència, no és que jo ho pensi, és que tots els treballs que estem aportant des de la neurociència ens estan indicant que el cervell té la seva manera particular de funcionar, que moltes vegades no percebem i no som conscients. Però el fet de saber com funciona ens pot obrir noves vies per entendre'ns a nosaltres mateixos, per entendre com reaccionem, per entendre com reaccionen les altres persones. I per tant, poder-ho integrar tot millor des de la meva línia de recerca per anar construint una societat que funcioni de la manera cada vegada més harmònica possible. Els aprenentatges són molt importants. Moltes vegades pensem on aprenem les taules de multiplicar, la llista dels Reis Gots, una sèrie de lleis, o en el meu cas una sèrie de noms de regions del cervell, és igual. Els aprenentatges van molt més enllà. Els aprenentatges no només ens permeten recordar coses, no només ens permeten integrar noves dades, sinó que condicionen la manera que tenim de percebre el món. De fet, percebem el món sempre de manera parcial i subjectiva. L'objectivitat, no és que no existeixi, però moltes vegades és menor que la subjectivitat. Una primera ullada seria, bueno, comparem-nos amb altres animals, per exemple. No serà que jo aquí us fes dir quins colors hi ha, doncs en aquesta sala diríeu el vermell, el groc, aquí hi ha el blau, hi ha verd. Home, si hi ha una persona que té daltonisme, que és que no pot distingir algun dels colors, potser un d'aquests colors no l'hagués dit. Si fóssim llamàntols, ja em perdonareu la comparació, aquests animals, aquests crustacis marins tan bons de menjar, els llamàntols veuen 15 colors primaris diferents. Nosaltres en veiem 3, ells en veuen 15. Clar, com veu el món un llamàntol? No ho sé, segur que la seva percepció del món és molt diferent de la nostra. L'idioma. Resulta que l'idioma que parlem condiciona la nostra visió del món. Hi ha estudis fets, per exemple, que indiquen que els idiomes que no tenen una única paraula per designar un color, en català, en castellà, el blau és blau. El podem qualificar blau marí, blau cel, blau turquesa, els blaus que nosaltres vulguem, però el blau defineix tots els blaus. En grec i en rus no hi ha una mateixa paraula per dir blau. El blau marí i el blau cel són dues paraules completament diferents, que no sé quines són. Bueno,
Hauria de saber-ho potser perquè està algun dels articles que he treballat, però no me'n recordo, honestament. Doncs bé, els parlants de grec i de rus com a llengua materna perceben més tons de blau que els parlants de català o castellà que tenim una sola paraula. Per tant, els aprenentatges condicionen la nostra percepció del món, la nostra, i cadascú la seva. La qual cosa pot generar doncs, aquestes, a vegades, diferències, per exemple, en quant a la veracitat quan nosaltres expliquem algun fet, algun succés. Tot això és el que us penso resumir ara doncs, amb els propers 25 minuts. Quan no tornaré a parlar ni de llamàntols ni de llengües, però sí d'altres coses. Quan nosaltres, des de la neurociència, abordem el coneixement del comportament humà, ens cal distingir necessàriament la ment del cervell. La ment és el conjunt de facultats intel·lectuals i funcions psíquiques de les persones. La ment és el que veiem de les altres persones. Veiem una part de la seva ment, quan parlen, quan gesticulen, quan s'expressen, quan reaccionen, quan ens interpel·len, quan ens miren, ens estan mostrant una part de la seva ment i nosaltres constantment estem mostrant una part d'aquestes facultats mentals que tenim. La ment és el que estudia la psicologia, la ment individual, la sociologia, la ment col·lectiva o la suma de moltes ments, la pedagogia, a mig camí, perquè cadascú aprèn amb el seu cervell, però normalment aprenem en contextos socials més amplis, l'antropologia cultural, que relaciona doncs, a les restes culturals amb el funcionament mental, etcètera, etcètera. Nosaltres estudiem el cervell, que és un òrgan biològic. És el substrat de la ment. Totes aquestes facultats mentals, totes, absolutament totes, sorgeixen del funcionament del cervell. Estudiem com es forma. Des del principi de tot, 19 dies després de la fecundació, ja trobem unes cel·luletes en els embrions que sabem que allò acabarà sent molt més tard un cervell funcional. Doncs tot aquest procés, el naixement, la infantesa, l'adolescència, la joventut, l'edat adulta, la senescència, perquè el cervell no deixa de canviar mai, es va construint i reconstruint constantment. I també estudiem quines zones s'activen del cervell quan realitzem qualsevol funció, quan estem parlant, quan estem dormint, quan estem mirant un partit de futbol, quan estem avorrits, quan estem... És igual, qualsevol activitat que us pugueu imaginar, hi ha una correlació amb zones del cervell que se'ns activen. Doncs estudiem com s'activen, com es relacionen, es comuniquen entre elles i ho correlacionem amb aquestes activitats mentals per veure exactament com van sorgint tots aquests pensaments, totes aquestes percepcions. El cervell, deia, és un òrgan biològic, ja ho sabeu, el tenim dins el crani, té la mida d'un coco, una forma com de nou, dos hemisferis amb solcs units per sota. Està format per uns 86.000 milions de neurones de mitjana, que són moltes cèl·lules, però no ens ve d'unes quantes. Tenir-ne 5.000 o 10.000 milions més d'aquesta mitjana no ens dona cap facultat extraordinària i tenir-ne 5.000 o 10.000 milions menys no implica cap mancança significativa. Les diferències estan en les connexions que estableixen les neurones entre elles. Quan una neurona no es connecta a cap d'altra, rep senyals del seu entorn perquè connecti programes genètics de mort celular programada i s'elimini. Es calcula que de mitjana un cervell humà té uns 200 bilions en B, 200 milions de milions de connexions. Però, i d'aquestes connexions sorgeixen totes les nostres activitats mentals. Però un cervell cultivat, un cervell estimulat, no sobreestimulat. La sobreestimulació porta a l'estrès i l'estrès és bloquejant de nous aprenentatges. Per tant, un cervell cultivat, estimulat, que llegeix, que fa esport, que va a escoltar concerts o que toca algun instrument, que va a teatre, és igual, un cervell amb una vida intel·lectual rica pot arribar a tenir fins a 1.000 bilions de connexions. I això 5 vegades més. Com més connexions, més riquesa de vida mental, la qual cosa es tradueix en més possibilitat, per exemple, de visualitzar futurs alternatius, de prendre decisions sobre quin futur vull arribar, d'adequar el meu comportament al futur que jo vull arribar
per poder seguir el camí més correcte. Per tant, més riquesa de vida mental, però també és molt important quines zones del cervell acaben preferentment connectades per aquestes connexions. No és el mateix un cervell que davant d'una situació prioritzi, per exemple, respostes basades en la por, per tant, amb molt bones connexions per respondre amb por o amb ira, que un cervell que tingui connexions, tots tenim connexions per tot arreu, però que hagi potenciat més les connexions cap a, per exemple, zones de gestió emocional, d'alegria. Us parlaré de l'alegria, que no és riure, és molt més que no que riure, sinó cap a altres tipus de respostes conductuals que permetin una major integració amb l'entorn. El cervell ve d'un llarg procés evolutiu. Si comparem el cervell humà amb el dels micos i el de les rates o els ratolins, no he posat rates i micos aleatòriament. Evolutivament, si nosaltres som una branca de l'evolució, la branca de just al costat és la dels altres micos, nosaltres també som primats, doncs la dels altres primats, i la següent branca són els rosegadors. Per tant, són els que estan més a prop nostre. Doncs veiem que el cervell sí, s'ha fet molt més gros, però la part que més ha crescut proporcionalment és la part externa, el que en diem escorça, que és la zona que genera i gestiona els comportaments més complexos i més elaborats, aquells que normalment considerem més típicament humans, i molt especialment la zona del davant, el que s'anomenen els lòbuls frontal i prefrontal, que és on resideixen algunes de les activitats més interessants. Bàsicament, a l'escorça, tot això d'aquí seria un mapa de l'escorça amb les diferents activitats que gestiona cada zona. N'hi ha moltes més i no són zones d'exclusió. Totes estan connectades entre elles. Però, per exemple, per aquí al mig tenim un parell de zones implicades amb el llenguatge, una mica més avall, una altra implicada amb l'empatia. Segur que potser algú està pensant això ja són coses típicament humanes, doncs no ho són. Tots els mamífers es comuniquen entre ells amb algun tipus de llenguatge, ja siguin crits, udols, xiscles, grinyols, és igual, per comunicar-se coses molt bàsiques. La diferència és que nosaltres fem frases que anem fent cada vegada més complexes amb adjectius, amb subordinades, de subordinades, de més subordinades, i ells són significats concrets, no metafòrics. Mai metafòrics, nosaltres sovint utilitzem metàfores, tenen també aquestes zones, passa que molt més reduïdes. Empatia, no, això sí que és típic humà. Doncs no, tampoc. Tots els mamífers socials mostren empatia amb els de la seva espècie. Hi ha un experiment molt divertit en rates. Les rates, cosins nostres, evolutius, els encanta la xocolata, com a les persones, com a mi, si més no, i a diferència de la major part de persones, no saben nedar. S'agafa una gàbia, es parteix per la meitat amb una làmina de plàstic, rates a les dues bandes, amb una bocins de xocolata, i a les altres se'ls inunda perquè s'ofeguin. Què fan les que tenen xocolata? Ignoren la xocolata i s'apinyen unes sobre les altres per salvar les que s'estan ofegant. I això és empatia. Ara, quan les han salvat, aleshores sí, es barallen totes, amossegades, a veure qui agafa el tros més gros de xocolata. Com també fem les persones, que ens podem arriscar per un desconegut i l'endemà ens barallem a mort amb un company de feina perquè la seva taula és un pam més llarga que la nostra. Quina és la part més exclusivament humana? Ara deies d'aquesta part frontal d'aquí, que és on hi ha totes les neurones que ens permeten planificar futur, visualitzar futurs alternatius, tota la part racional, reflexiva, tota la capacitat per prendre decisions basades en aquesta racionalitat, en aquesta reflexivitat, en aquests futurs que nosaltres hem pogut planificar, i una part que per mi és de les més importants, que és el que s'anomena el control de les funcions executives, que és la capacitat d'adequar el nostre comportament actual al futur que nosaltres hem decidit arribar. Això som l'única espècie que ho podem fer. I de fet, aquesta capacitat de control de les funcions executives és la que permet pronosticar
un major èxit vital. Què és l'èxit vital? És un concepte de neurociència cognitiva que es defineix com la capacitat d'estar a gust amb tu mateix, amb la feina que fas, amb el lloc on estàs, amb el teu entorn, de ser feliç. Quan explico això als meus fills, tinc dos fills adolescents, em diuen, papa, tu ets un hippie. Bueno, potser ho soc, no ho sé. Però és aquesta capacitat de, bueno, doncs estic bé. Però no és un bé passiu, no és un bé com que estic bé que res canviï. No, és un bé actiu. Com el país de la Reina Roja. Coneixeu la Reina Roja? Alícia, el país de les meravelles, no és una reina de debò, eh? És Alícia, el país de les meravelles. El seu país es mou tan ràpid que tothom ha de córrer per quedar-se quiet, perquè si no et quedes enrere. La vida canvia constantment, per tant aquest èxit vital és un estar a gust dinàmic. Per com mínim mantenir-te igual de gust, has de continuar movent-te, i si pots estar millor, doncs encara millor. Tot allò que nosaltres aprenem queda amagatzemat a l'escorça cerebral en patrons de connexions determinats. Cada aprenentatge, el seu patró de connexions. Quan utilitzem aquest aprenentatge, que pot ser conceptual, pot ser una actitud, pot ser una aptitud, quan l'utilitzem, el cervell el que fa és activar aquelles connexions que mantenen aquell aprenentatge, o perquè el recordem conscientment, si volem abocar doncs, el nom d'un cantant, doncs, com es deia, ah, sí, es diu no sé què, s'ha activat la connexió que d'alguna manera mantenia aquest nom, o tot sovint es van activant i desactivant de manera dinàmica sense que nosaltres ens assabentem quan fem qualsevol activitat. Però quan un nen petit aprèn a escriure, és molt conscient de la A és rodona i té un palet, la I és un pal amb un punt a dalt. Quan ara escrivim, adults, ja no pensem això. Pensem què volem escriure, què volem dir, i la mà belluga sola. Però el cervell connecta totes les xarxes neurals que recorden com s'ha de fer cada lletra i com s'han d'anar enganxant i les normes gramaticals per posar els accents cap aquí o cap allà. I no en som conscients, però el cervell ho va activant tot. Deia, cada nou aprenentatge, el seu patró de connexions. Bé, això és parcialment cert. Quan nosaltres aprenem una cosa de la qual ja en teníem alguns coneixements previs, el que fa el cervell és aprofitar aquesta xarxa de coneixements previs i incorporar noves connexions allà per ampliar-la, per refinar-la, perquè els nous coneixements quedin integrats al lloc on després sigui més eficient utilitzar-los. Això és un sistema fantàstic, és un sistema acumulatiu de coneixements. No és com un ordinador, que tu poses un arxiu i en poses un altre i ell no els vincula mai. El recorda millor que nosaltres, però no els vincula mai. Nosaltres, quan tenim un arxiu i n'afegim un altre relacionat, automàticament, vulguem o no, ens ho vincula. Però això té una conseqüència. Hem de pagar un preu per aquest dinamisme del cervell. I és que qualsevol cosa que aprenem se sustenta amb coneixements previs. Qualsevol decisió que prenem sobre un aspecte concret, el que sigui, el cervell es nodreix de totes les xarxes que aporten coneixements cap allà. Tant si aquests coneixements són útils com no. Tant si són verídics com no. Si jo faig un aprenentatge incorrecte, em quedarà el cervell. De fet, hi ha algunes proves fetes, per exemple, la va fer un company meu de la facultat de formació del professorat, amb els seus alumnes, quan començaven primer, els va fer dibuixar un aparell digestiu humà i posar els noms i tot això. La majoria ho van fer bé, però alguns van dibuixar a partir de l'estómac dos conductes diferents. Un, intestins cap a femtes, i l'altre, des de l'estómac, cap a ronyons i orina. Quan resulta que els ronyons el que fan és filtrar la sang, i és un sistema corporal completament diferent. Vale? Després, no va dir res, els hi va explicar, els hi va ensenyar, van estudiar-ho, van fer l'examen, tots ho van fer molt bé, i 4 anys més tard, quan van acabar el seu grau, els hi va fer tornar a dibuixar. Els que ho havien fet malament el primer dia, que havien aprovat l'examen perquè llavors ens ho havien fet bé, ho van tornar a dibuixar, molts d'ells malament, l'últim dia. Perquè l'aprenentatge incorrecte
continuava allà. Per tant, qualsevol cosa que nosaltres fem en el present es nodreix de totes les nostres experiències passades, tant les que recordem com les que no recordem. A banda, totes aquestes neurones, després torno a repescar aquest tema, totes les nostres neurones funcionen gràcies a uns programes genètics. Programes genètics que se sustenten, jo és que soc genetista de formació, no puc evitar parlar de gens, se sustenten tots els programes genètics en el nostre genoma, que és format per uns 20.300 gens. Tenim 200 menys del que es creia fa uns mesos només, no? Bueno, uns 20.300 gens. Tots les tenim, tots aquests gens. Però tenim diferents variants per aquests gens, que introdueixen petites subtileses. Això s'entén molt bé, per exemple, amb el grup sanguini. Tots tenim un gen, de fet dos, els tenim la majoria duplicats, una còpia l'hem heretat de la mare i l'altra l'hem heretat del nostre pare, doncs tots tenim dos gens que diuen que hem de tenir un grup sanguini. Tots tenim un grup sanguini, però segons quina variant tinguem, el nostre grup sanguini serà l'A, el B, el 0 o la B. La B és una variant A i una variant B, Les altres sí que són variants pròpies. Aquí hi ha un determinisme genètic absolut. Allò que diuen els gens és, i si a algú no li agrada, no hi pot fer res per canviar-se el grup sanguini. D'aquests 20.500 o 20.300 gens, n'hi ha uns 8.000 que en un moment o altre funcionen dins el cervell, que també tenen variants. Amb alguns s'han identificat fins a 100 variants diferents, que no són grans canvis. Un gran canvi faria que no funcionés. Però sí són subtileses que, i aquí la paraula és clau, condicionen, que no vol dir determinen. El grup sanguini és determinista. No, aquí condicionen molts aspectes del nostre comportament. Per exemple, es coneix un gen, no està aquí, és igual, que s'anomena MAOA, sembla un nom complicat, però el nom sencer encara ho és més, és monoaminooxidasa de tipus A, que segons quina variant gènica portem, estem més predisposats a respondre agressivament davant d'una amenaça o no, o respondre reflexivament. I això ho portem de sèrie, no ho podem canviar. Per veure fins a quin punt els gens aquests condicionen el nostre comportament, fem servir el terme heretabilitat, que bàsicament el que mesura és, en percentatge, aquesta contribució genètica. Per exemple, amb la impulsivitat i l'agressivitat van molt lligades. L'agressivitat, si no hi ha una impulsivitat darrere, difícilment es manifesta. Tenen una heretabilitat en adults al voltant del 45 al 50%. Això vol dir que les diferències entre una persona i qualsevol altra respecte a la probabilitat de que respongui agressivament, el 50% de les diferències tenen base genètica. La qual cosa deixa molt tros també als aprenentatges, que, com deia, acaben alterant literalment la constitució del cervell perquè condicionen, perquè alteren les connexions que hi ha dins el cervell. El mateix, per exemple, per l'atracció al risc, i hi ha diferències clares de gènere. Per exemple, l'atracció al risc en els homes adults, l'heretabilitat pes genètic és del 55% i en les dones només del 14%. I això té a veure amb altres components, com poden ser els hormonals, en aquest cas la testosterona, que de mitjana és més abundant en homes que en dones, malgrat les dones també en tenen. El cervell es va formant, abans ho deia, des de molt aviat, el desenvolupament embrionari, bueno, va canviant de forma, és igual. La qüestió és que quan naixem, després ho matitzaré, però quan naixem, aquesta formació del cervell ja no depèn només de com es van connectant les neurones entre elles perquè tot funcioni bé, sinó que depèn també de la interacció amb l'ambient. De fet, el cervell, diem que és l'òrgan, bueno, sí, que ens fa bategar el cor, que fa que... És l'òrgan que permet que adaptem el nostre comportament a l'entorn on vivim per tal de sobreviure-hi. Com a espècie animal, tenim gravat al foc biològicament l'instint de supervivència.
El cervell permet adaptar el nostre comportament a l'entorn on vivim, alterant aquest comportament, fent-lo compatible amb aquest entorn a base dels aprenentatges que van quedant gravats en aquestes connexions neuronals. No sempre incorpora les coses, aquests aprenentatges. Aprenentatges no vol dir només a l'escola, eh? Vol dir a la família, vol dir a la societat, vol dir allò que sentim, vol dir allò que pensem, eh? Qualsevol cosa externa que entri pels sentits és font d'aprenentatge. Hi ha 5 grans etapes. La primera no l'he posat, és els últims 2 mesos fetals, ja aprenem coses, com quan encara som fetos, això ho comento d'aquí a un moment. L'última etapa tampoc no l'he posat, és quan som adults, que anem aprenent coses, però cada vegada menys, ja em perdonareu, però la capacitat de fer connexions noves disminueix amb l'edat, no desapareix mai, però disminueix amb l'edat, per tant, doncs, bueno, anem aprenent coses i ja està. Però les etapes que ens marquen més són les 3 que hi ha aquí. Entre els 0 i els 3 anys, el cervell prioritza connexions a zones de l'escorça per absorbir l'ambient extern, bàsicament l'ambient social, i adequar el seu comportament a aquest ambient. El cervell ho té molt fàcil per fer connexions noves, però molt difícil per desfer-les. Vol dir que uns mals aprenentatges en aquestes edats poden condicionar el comportament d'aquella persona per sempre. Tot és reconduïble, perquè el cervell és molt plàstic. Qualsevol aprenentatge ens en diem desadaptatiu, aquesta, entre els 0 i els 3 anys. Desadaptatiu vol dir que després topa amb la societat, pot ser reconduït posteriorment, però el que aquí s'aprèn en dies o setmanes de manera instintiva, després potser fan falta a mesos o anys amb ajuda d'un terapeuta per poder-ho reconduir suficientment bé. Vale? S'ha vist, per exemple, que els infants que estan en ambients d'alta conflictivitat, el tipus de connexió que es fa a la zona de gestió emocional els condiciona a ser molt més impulsius la resta de la seva vida. Perquè si l'ambient és conflictiu, vol dir que les amenaces sovintegen. I com responc davant d'una amenaça? Pensant, em volen fer mal. Què faig? M'amago? Fujo? No, ja has rebut. Has de respondre sense pensar impulsivament. És una adaptació per sobreviure, però això condiciona la impulsivitat d'aquesta persona durant la resta de la seva vida. L'altra etapa, em salto la del mig, es van aprenent coses, l'altra etapa clau és l'adolescència. L'adolescència és l'etapa en què el cervell madura, madura la capacitat de raonar, de lògica, d'atenció, d'endarrerir una recompensa després d'haver fet alguna cosa que se suposa que està ben feta. És una etapa en què està molt pendent del seu entorn. Aquesta recompensa en els adolescents ve bàsicament del seu entorn, de l'acceptació de les altres persones respecte a allò que fa. Un entorn pot ser el seu grup de col·leguilles, d'adolescents com ell, pot ser la societat, poden ser els pares, pot ser el barri, que veu amb bons ulls actituds que són desadaptatives, que topen amb la societat, farà que aquest tipus de comportament acabi molt ben implantat dins el cervell d'aquesta persona. I a l'inrevés, exactament igual, també es poden aquí, és l'etapa clau per reconduir altres comportaments d'infantesa, perquè el cervell és especialment receptiu a tot aquest entorn. Bé, això és per fora, però dins del cervell té també moltes coses. I hi ha una part molt important, s'anomenen les amígdales, que són les zones que generen les emocions. Que ningú pateixi. Si algú l'han operat de les amígdales, segueix tenint emocions. Les que superen són les del coll, que és sistema immunitari. Aquí parlo d'una cosa que hi ha dins el cervell. Les emocions són patrons de reacció. Preconscients, no som conscients quan es genera una emoció. Patrons de reacció preconscients, després ho racionalitzem, després, que es posen en marxa davant una situació externa o interna, un pensament a la qual s'ha de reaccionar ràpidament, una amenaça, una oportunitat. Si la deixes passar, l'has perdut. La major part de les nostres decisions són emocionals. Per molt que nosaltres pensem que decidim el que sigui racionalment, sempre hi ha una part de racionalitat si hi hem pensat. Quan hi pensem, ho racionalitzem. Però el moment precís de prendre la decisió
tenim tota la part emocional del cervell activadíssima i la racional bastant apagadota. Per tant, poden tenir un component racional, l'haurien de tenir, però l'emocional sempre, sempre hi és present. I les emocions són preconscients. De què es nodreixen? De les nostres experiències passades. Les amígdales estan al costat d'una altra zona que s'anomena hipocamp, que és la que gestiona la memòria. S'estan parlant constantment. Aquestes reaccions emocionals depenen dels nostres aprenentatges anteriors. Segons com percebem el món, reaccionarem d'una manera o d'una altra. De fet, les emocions són tan importants que és la primera cosa que volem aprendre quan naixem. 36 hores després de néixer, els nadons ja fixen la mirada en la mirada dels seus cuidadors per aprendre què són les emocions, perquè a través de la mirada transmetem el nostre estat emocional. S'hi fixen per entendre-ho, per reproduir-ho i per veure que les altres persones ho interpreten de la mateixa manera. Ja em perdonareu tots els homes que esteu aquí. 36 hores, les nenes. Els nens triguem 24 hores més en adonar-nos que les altres persones també tenen ulls. Després dissimulem, no, ja ho sabia de tota la vida, no? Bueno, hi ha una petita diferència de gènere. Aquí en aquesta imatge és el que es veu, no sé si us heu fixat, el que té barba sóc jo, 19 anys més jove que ara, el que no té barba, que ara sí té barba, és el meu fill gran, que té 19 anys, està fent física, aquí tenia uns 2 o 3 mesos, té els seus ulls clavats amb els meus i amb la cara m'està imitant el que jo estic fent. És un joc emocional d'aprenentatge. Perquè les mirades tenen un poder que va molt més enllà de les paraules. Per això és tan incòmode parlar amb una persona a la qual no mirem els ulls. Per això estic dret i no assegut. Perquè assegut, a partir de la tercera fila no veia els ulls de ningú. Home, així tampoc de lluny no us els veig gaire. Però com a mínim tinc l'oportunitat de veure uns quants ulls i que vosaltres em veieu els meus. És molt incòmode parlar amb una persona que no ens mira perquè no percebem el seu estat emocional. I reaccionem en funció de l'estat emocional de les altres persones. No és el mateix mirar-nos una persona amb aquesta cara d'alegria. L'alegria no és riure. L'alegria és una cara relaxada que transmet confiança. L'alegria transmet confiança. És una emoció que serveix per transmetre confiança a les altres persones. Que mirar-nos amb aquesta cara que transmet por, ira, depenent de com la interpretem. No hi ha cares millors que altres, eh? Cada cara té el seu moment, però hem de ser conscients que la gent respon en funció de la cara que posem. Nosaltres podem estar molt atents a el que ens està explicant una persona que ha tingut un succés extremadament desagradable, però si pel que sigui estem fent aquesta cara, ho percebrà com que l'estem culpabilitzant amb ella. No estic dient que no s'hagi de fer aquesta cara. Estic dient que hem de ser molt conscients de quina cara posem en cada cas per transmetre allò que realment nosaltres volem transmetre. Si ho amaguem, encara és pitjor, perquè aleshores es nota una disincronia entre el que diem i el que estem transmetent a través de la nostra mirada. Acabo amb 4 exemples presents puntuals, volia dir, perdó. Un d'aquests exemples que també alteren la percepció que tenim del món, el tribalisme. Som una espècie tribal. Ens agrupem en tribus. Pot ser la tribu Barça o la tribu Madrid, pot ser la tribu, no sé, és igual a Sant Andreu o Gràcia, parlant de barris de Barcelona, és igual. Tenim l'instint d'agrupar-nos per tribus. Però aquest instint el tenim des d'abans de néixer. L'últim mes i mig de desenvolupament fetal, el fetus incorpora el ritme de la llengua materna per identificar qui són els de la seva tribu. I quan naixem hi ha un experiment que podeu fer. Només necessiteu que us deixi algú, un nadó, que tingui prou força per girar el cap. El poseu al bressol. Una persona que no hagin sentit mai que parli la llengua materna en una banda i una altra que parli un altre idioma a l'altra. Automàticament gira el cap cap al que parla la llengua materna. Aquest és de la meva tribu. L'altre no sé qui és. I s'ha vist, aquest tribalisme pot ser grups de classe, això s'ha fet a la universitat, tu fas grups aleatoris, totalment aleatoris, i abans que hagin passat 5 dies, abans que acabi la setmana, automàticament els del teu grup que no has triat tu
els es perceben com més confiables, més simpàtics, més llestos, més col·laboradors, més guais, en definitiva. I això és un mecanisme que té el cervell per adaptar-te, per integrar-te al teu grup. Naixem amb tribalisme i el tribalisme ens condiciona com percebem els que considerem, pel motiu que sigui, que són del nostre grup, i els dels altres grups. I no ho podem evitar, o és molt difícil d'evitar, perquè ho portem imprès en connexions neuronals, sovint preconscients. Només pensant-hi podem racionalitzar-ho. Tot això altera doncs aquestes capacitats de respondre amb les connexions, de manera que davant de qualsevol entrada, un cas, el que sigui, donem una resposta i pel mig hi ha hagut tota una sèrie de connexions neuronals que ens passen desapercebudes i que amb una persona són diferents que amb una altra perquè té connexions neuronals lleugerament diferents. Això implica que totes les nostres decisions, això pot ser què compro, una Harley o una Honda, a mi m'agrada molt anar amb moto, ja em perdonareu, doncs compro una Harley, tinc una Honda, però sembla una Harley, és igual. A què ha passat per aquí no ho sé, i potser una altra persona amb les mateixes dades triaria l'altra cosa, per què? Doncs perquè la seva configuració és lleugerament diferent. Davant d'unes taronges, per unes persones és, són taronges, i davant d'una altra persona m'encanta menjar taronges. I l'objecte que veiem és exactament el mateix. Un altre aspecte que altera aquesta funcionalitat del cervell, el cervell social, va lligat amb el tribalisme. No és exactament el mateix. El nostre cervell funciona per adaptar-se al seu entorn. Hi ha moltes proves, i s'han fet molts experiments que indiquen que, per exemple, si jo ara aquí digués, donés dues opcions, a mà alçada, trieu una cosa o l'altra, molts ho tindríeu molt clar i triaríeu una cosa o l'altra, però hi ha moltes persones que inconscientment, no se n'adonen, abans de triar, fan una ullada rapidíssima al seu voltant, que ni se n'adonen que han fet, i trien el que ha triat la majoria, per estar integrats dins del grup. És un efecte del cervell per integrar-te en els grups. Repeteixo, ni és bo ni és dolent, no és un judici de valor, és com funcionem. Per tant, moltes tries venen condicionades pel nostre entorn, no necessàriament pel que nosaltres pensem. El paper de l'autoritat. L'autoritat canvia les respostes de les persones. No m'hi estenc, hi ha un experiment, l'experiment de Milgram, que arriba a extrems, és tot simulat, però els voluntaris no ho sabien, que una persona és capaç d'electrocutar fins a la mort una altra senzillament perquè t'ordena un individu científic, que en aquest cas va amb bata blanca. La roba influeix, la roba dona o marca aquest principi d'autoritat. Persones que normalment no electrocutarien a ningú, sota l'autoritat serien capaces de fer-ho. Un altre cas, us deia, la part més important, més humana del cervell és la que controla les funcions executives, prendre decisions adequades i adequar-hi el nostre comportament. Doncs bé, la son, el cansament, l'estrès, disminueix la capacitat de funcionament de la zona de control de les funcions executives i provoca, per exemple, en el cas d'interrogatoris, això és un estudi fet als Estats Units amb interrogatoris fets per la policia allà, provoca confessions falses que la persona que les fa sap que són falses però ho acaba dient perquè el seu sistema de control executiu no pot bloquejar i fa cas a l'autoritat, combinem-ho amb l'autoritat d'abans. En les decisions judicials, també és un estudi fet als Estats Units, que es veu que, segons aquest treball, es va publicar no fa gaire en una revista de les més bones que hi ha, PNAS, que el nombre, el percentatge de sentències favorables depèn de l'estona que fa que has menjat i que has descansat. Jo quan ho vas llegir, no fa massa, vaig estar pensant, quan jo corregeixo exàmens, i els vaig començar a agrupar, a posar per ordre, i realment les notes amb dècimes, no grans punts, però el mateix examen corregit ara, que tinc gana, no en tinc, però que si en tingués, o corregit després d'haver menjat una mica, hi hauria unes dècimes de diferència. Ho vaig comprovar amb uns quants exàmens i amb tots em sortia exactament igual.
aspectes formals, la roba, el color negre, per exemple, un estudi fet amb jugadors de futbol americà als Estats Units, els uniformes negres fan que la gent percebi aquell jugador com a més agressiu i l'àrbitre els hi fa més faltes, els hi otorga, o sigui, els penalitza més els que van de negre. I això s'ha fet canviant el mateix equip amb un color o amb un altre. Un estudi que va replicar aquest en persones del carrer. Una dona vestida de negre, clar, amb aquest vestit, és el que van posar allà, amb tota la part de sexisme que té això. ¿Vale? Es veu com a més sexy, és el que diu aquí en el treball, i més confiable, pots confiar més en ella. L'home aquest vestit amb el tratge negre es veu com a més exitós i que també hi pots confiar. I l'adolescent, que també es va vestit de negre, el veus, o en aquest cas, en aquest estudi, es veia com més subversiu. Vale, jo sempre vaig de negre, per això em poso la corbata, per no semblar l'adolescent subversiu. Bueno, etcètera, etcètera. Per tant, tot això és la percepció. Clar, aquest color que té a veure, és alguna cosa innata? No, segurament és el que hem après a través de les pel·lícules, a través de comentaris, és igual, però ho portem aquí. I si no ho racionalitzem, doncs continua aquí i pot continuar fent doncs, de les seves de sota mà. Les nostres decisions, per tant, són sempre racionals, perquè les hem pensat, però no podem evitar la subjectivitat que porta tota la part aquesta emocional. I això és tot el que us volia explicar. Gràcies. Interessant, que té per objecte doncs, provocar molts cops el debat, la reflexió i plantejar-nos de vegades que les coses no són tan fàcils com ens semblen, no són tan simples com ens semblen i que per tant doncs, sempre hem d'estar plantejant-nos com arribem a les decisions i què és el que fem. Ara ja et dono la paraula a la consellera que clausurarà aquest curs, la inauguració d'aquest acte. Sense. Molt bona tarda a tothom, directora del CEFE, senyora Núria Clèria, degana, degà, magistrats, autoritats, degana, consellera Serna, amigues i amics, companys i companyes, doncs molt bona tarda a tothom. Ara em plau enormement donar-vos la benvinguda a la inauguració oficial del curs 2019 del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Doncs, reprenent el fil de les paraules de la directora senyora Clèries i també després ja parlaré del conferenciant, però vull subratllar la rellevància de la convocatòria. Fem així visible l'aposta per fer del CEFGE, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, un espai vertebrador també per la innovació, el debat, la reflexió dels professionals del dret i de la justícia i també doncs, per intercanviar i per intercanvi amb la societat, és a dir, que no ens quedem únicament entre nosaltres, sinó que siguem capaços també d'aprendre de d'altres disciplines. No hem d'oblidar que la justícia no s'administra de manera aïllada, l'aplicació del dret, les persones que treballem en l'àmbit del dret, i per això hem d'estar sempre atents a les demandes i a les respostes de la ciutadania i a noves maneres també d'observar i de mirar el món. L'aposta per la formació i la millora permanent dels nostres professionals i per tant és essencial en el servei de la justícia i públic de l'administració de justícia en la justícia. I per tant no ens cansarem de dir des del Departament de Justícia que ens sentim orgullosos de comptar amb un centre com és el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada que és referència en la formació, en la recerca, en l'intercanvi entre les diferents persones que intervenen en el món del dret i de la justícia,
que també ho és a nivell internacional, no únicament a casa nostra, sinó a nivell internacional, com a punta de llança de la nostra participació a les diferents xarxes europees en matèria de reinserció, de justícia restaurativa i de bones pràctiques, sobretot, i dic, en l'àmbit penitenciari. Així que felicitats un cop més als que formeu part, especialment els treballadors i treballadores de la casa, als centres d'estudis jurídics i formació especialitzada, a l'equip directiu, als investigadors, als formadors i, en definitiva, a tots els treballadors i treballadores per la vostra aportació al dret i a la justícia a Catalunya en especial. Vivim, com s'apuntava, en una societat complexa, nosaltres som animals complexes també, si se'm permet l'expressió, on necessitem respostes també innovadores als problemes que a diari hem de ser capaços de poder afrontar. Ens cal un abordatge, per tant, com deia també abans, interdisciplinar i que vinculi a tots els actors implicats en la seva resolució. El coneixement i l'aprenentatge són elements claus per diferenciar les organitzacions eficients d'aquelles que no ho són o que no ho són tant, i des del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada assumim doncs aquest repte i aquesta responsabilitat. Apostem per la col·laboració i intercanvi a nivell professional, interprofessional i amb el conjunt de la societat, i també per això, com explicava la Núria, incorporem noves formes, metodologies innovadores a la formació. En aquest sentit, reiterar la importància, com he dit també abans, de la informació, de la formació, l'aprenentatge continu de tots els que estem implicats, com deia també, en l'administració de justícia, en l'aplicació del dret, en la interpretació del dret, en la gestació del dret, estic pensant en els legisladors, dels professionals, també del personal de l'administració pública. L'actualització permanent, el coneixement, la innovació, la capacitat d'aprendre, la millora de les habilitats, el desaprendre, com també se'ns apuntava, la millora de les habilitats, l'adquisició de noves competències són essencials per tal de poder garantir la prestació d'un servei públic de qualitat a tota la ciutadania i a la ciutadania. Vull recordar també als docents i als investigadors del centre el nostre compromís amb l'excel·lència. Confiem plenament en ells i estem convençuts que la seva dedicació als de casa i als que venen de tant en tant, també que ningú se senti exclòs en la capacitat de formar-se i de treballar conjuntament. Convençuts de la seva dedicació i compromís, són essencials per aportar aquest valor afegit i potenciar la innovació i la formació que des del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada volem, però també des del propi Departament de Justícia. Creiem en el talent i, per tant, apostem també pel talent, per això apostem per desenvolupar-lo i així donar compliment a al mandat d'una justícia democràtica al servei de les persones, que sigui àgil, eficaç, que garanteixi els drets, ofereixi segones, terceres i les oportunitats que calguin a tothom per refer la vida i també per endreçar el que està desendreçat i facilitin l'exercici també en l'exercici diari als professionals. Avui hem tingut l'honor de comptar amb el doctor David Bueno, que ha impartit una lliçó magistral en aquest inici i, per tant, en aquesta inauguració, i doncs ens ha parlat de la recerca més recent en neurociència i del paper del cervell en l'aprenentatge. Ens ha fet riure també una miqueta, que això és bo, i també ens ha posat contra el mirall amb algunes coses que pensem que nosaltres no, que som un altre tipus d'animals. Doncs la realitat és molt tossuda i se'ns presenta tal qual és. Una conferència que ens ha aportat de ben segur elements de gran utilitat per a la nostra tasca pedagògica i docent i que, òbviament, també doncs, en benefici de tots plegats. Doncs moltíssimes gràcies per assistir avui, moltíssimes gràcies per continuar participant en les actes que des del Centre d'Estudis Jurídics fem a diari. Moltíssimes gràcies.